Bon dia a tothom. Aquesta setmana, en el Econòmico, els hi parlam del gas, una empresa històrica que se va fundar l'any 1892 a Solla. Ho va fer un capellà, mossèn Josep Rullant i Mir. Inicialment, la idea era fabricar i distribuir gas per tota la vall de Solla. L'empresa va anar evolucionant, va comprar elèctrica sollerense i avui en dia continua viva i és una empresa important i peculiar. Té dues principals rames d'activitat. Per una banda, la distribució de l'electricitat que arriba de la subestació de Bunyola. Per altra banda, la comercialització d'aquesta electricitat. Lo novador. Des de fa pocs anys, se dedica també a les telecomunicacions i ofereix servei de fibra òptica, de televisió i de telefonia, tant mòbil com fixa. El gas, des de l'any 1892. Si volen saber tot el d'aquesta empresa, qualsevol cosa, de veres, llitgesquin l'econòmico aquesta setmana. Val la pena.